Ens ho diu la història d'un vell poble que hi habitava un monstre fa molts anys. Diuen que treia foc per les orelles i per la boca, pel nas i pels queixals. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamant, que menjava persones, oi tant. És el Momon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer terrabastall. Com veureu, tenia tanta gana que se'n passava els bous de 3 en 3 i els cavallers que amb ell volien brega se'ls endrapava com qui no menja res. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamant, que menjava persones, oi tant. És el Momon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer terrabastall. I la gent de tota la contrada un pacte en gràcia amb ell varen signar, donant-li cols, patates i albergínies perquè aquell monstre es tornés vegetarià. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamant, que menjava persones, oi tant. És el Momon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer terrabastall. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamant, que menjava persones, oi tant. És el Momon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer terrabastall. És el Momon, el monstre de Banyoles, que mamant, que menjava persones, oi tant. És el Momon, el monstre de